Viatjar a una terra màgica o acompanyar un caragol en una passejada pel riu. Són les propostes per a joves i infants que fan dues escriptores lleidatanes per a aquest Sant Jordi. No els costarà gaire vendre els llibres, els lectors ja els esperen. Són les veus més joves d'aquest Sant Jordi a Lleida, i també per als més joves. La Laura Bernis té només 16 anys. Acaba de publicar Les històries de la vepra i l'espasa negra, la segona part del llibre d'aventures màgiques que va escriure quan només en tenia 14. Són dos bessons, el Miquel i la Paula, que reben una carta d'un país llunyà. I llavors hi han d'anar, han de fer un seguit de proves, i quan hi arriben, després de molts problemes, aconsegueixen vèncer el dolent i el converteixen en espasa negra, però desapareix. I amb aquesta segona part se sap tota la veritat, i perquè els van elegir a ells i no a uns altres. També d'aventures, però per als més petits, és el llibre El Banyetes i el riu Segre, de la Romina Rodríguez, una excursió del Caragol Televisiu i els seus amics amb rerefons ecologista. La moralina de la història ja veureu que és que sense el company o sense el grup de companys no es pot portar a terme moltes coses. També l'estima al territori i el coneixement del medi ambient i el respecte pel medi ambient. Dos propostes que tenen en comú la recerca de la complicitat entre les autores i els seus lectors.